Bon dia. Aquest vídeo va adreçat a tots els ocellaires federats de Catalunya. En primer lloc, vull posar en valor la vostra col·laboració, la vostra solidaritat amb la campanya de la DAN a favor dels damnificats. El col·lectiu ocellaire, com sempre, quan se'l necessita hi és, i per tant us ho vull agrair. Per una altra, aprofito aquest mateix vídeo per comentar que farem un sorteig de Nadal adreçat únicament també als nostres ocellaires federats de tot el territori de Catalunya, on col·laboraran alguna empresa i fins i tot les vostres representacions territorials. Us desitjo unes molt bones festes i molta sort en el sorteig. Gràcies. En nom del responsable ocellaire de la Federació Catalana de Caça i la Territorial de Barcelona, volem compartir el sorteig que farà la Federació Catalana de Caça amb els ocellaires. Només heu de seguir les seves xarxes socials i seguir els passos que ells indicaran. Podreu guanyar federatives gratuïtes, lots de Nadal, pernils i alguna coseta més. Vinga, ocellaires, que tingueu molt bon Nadal, bones festes i un molt bon any 2025.